continuació intentaré explicar-vos una història. En primer lloc, moltíssimes gràcies per haver-me convidat per parlar d'aquesta temàtica tan i tan important. Temàtiques, en plural. Compartiré aquesta història amb vosaltres sobre una plataforma que es diu Opna School Platformen. I abans de fer-ho, m'agradaria compartir una miqueta d'informació sobre Suècia i la seva autopercepció, la percepció que tenim a Suècia de nosaltres mateixes i mateixos. Hi ha una de les lleis, jo crec, més antiga en matèria d'accés a la informació pública i a les dades privades, que va ser, diguem-ne, aprovada fa molts i molts anys. Estem, doncs, orgullosos i orgulloses de ser i haver estat sempre una societat oberta. El nostre objectiu i la nostra autopercepció en tant que suecs és que som un dels millors països del món pel que fa a la digitalització. Compartiré amb vosaltres una història que demostra que estem molt equivocats. Quan els suecs marxen de vacances, sovint diem a Suècia i tenim un sistema únic. Som els putos amos. Ho som realment? Doncs m'agradaria començar explicant-vos una història que data de l'any 2013. L'Ajuntament d'Estocolm va decidir comprar un sistema de o per a les escoles de la regió d'Estocolm. La idea que tenien darrere d'aquesta compra era molt ambiciosa i tenia per objectiu comptar amb un únic sistema que pogués ajudar a tots els professors, alumnes, etc., a comunicar-se uns als altres i treure els màxims beneficis possibles de la digitalització. I es va fer a l'antiga. Es va dur a terme un preestudi amb la participació d'una mostra de professors i pares i mares, així com alumnes important, per intentar definir tots els detalls i demandes de tothom. L'objectiu, deia, de la recerca era dotar-nos amb un procés o un sistema de digitalització excel·lent. Cada parcella és un objectiu ben estrany per a un projecte, oi? Que no és el d'aconseguir la millor escola possible, sinó la millor digitalització possible dins l'escola. D'alguna manera, crec que la digitalització en aquella època anava associada amb el prestigi. Un any més tard, aquesta compra pública va arribar a bon port. Estem parlant d'un import de 30 milions d'euros, el que s'ha de dedicar al projecte, un projecte de gran abast. I van optar per Tieto, una de les empreses consultores més grans que opera a Suècia, i també van escollir Microsoft com a plataforma en la que apalancar el projecte. Dos anys més tard, Suècia se n'adona que amb aquesta quantitat de diners no n'hi haurà prou i ara s'ha dotat d'una partida pressupostària de 50 milions d'euros addicionals i també s'ha ampliat el calendari d'execució del projecte. Quatre anys més tard ja duem 70 milions d'euros invertits i el projecte ha costat el mateix que fundar la Wikipedia. Evidentment, això ha generat doncs, molt revolt en el sector tecnològic. A Estocolm hi ha moltíssimes startups tecnològiques, motiu d'orgull, sens dubte. Però la cosa és molt diferent pel que fa a la digitalització pública. Uns anys més van transcórrer i veiem com ara el sistema sí que està ja en funcionament. Ara, el llançament va ser una catàstrofe. Ens en vam adonar que al canviar alguns paràmetres, l'ajustament d'alguns paràmetres no és suficient. I amb pocs paràmetres ens permetíem doncs, tenir accés a notes d'altres alumnes, etc. Cosa que vol dir que van haver de tancar la plataforma durant mesos per arreglar els problemes de seguretat i per no parlar de la pobresa de les interfaces
que no havia estat testejada amb usuaris reals, per tant no va funcionar com s'havia esperat, i tampoc s'havia testejat en més de diverses persones al mateix temps, per tant era un sistema extremadament lent. Per tant, estem parlant d'un projecte que es va endur 70 milions d'euros de pressupost públic i que, sincerament, podríem dir que va fracassar. La ciutat d'Estocolm va ser, l'Ajuntament d'Estocolm, millor dit, va ser el primer ajuntament que es va enfrontar amb una pèrdua de... O millor dit, es va haver d'enfrontar 400.000 euros en multes. Uns anys més endavant, l'any 2020, l'Ajuntament d'Estocolm ha aprovat un projecte de 1.000 milions de corones sueques, que són 100 milions d'euros, per a tancar el projecte. Un desastre. I a més, tot està disponible a la App Store. Aquí tenim algunes de les avaluacions de l'App Store. Fantàstic, no? Aquí diuen que això ho ha creat un orangutà, és pitjor que el coronavirus, lamento tenir haver tingut fills, és un portal per entrar a una altra direcció desconeguda, t'agafa mal de panxa quan ho utilitzes, és un laberint. Heus aquí algunes de les opinions. Jo tinc tres fills, millor dit, sóc un pare separat. I vaig dir, he de fer quelcom al respecte, no puc quedar-me aquí de braços creuats només queixant-me. I jo, és que clar, depenc el 100% de la plataforma. Per tal que la gent comenci a utilitzar aquestes plataformes, van... En fi, hem parlat d'aquesta plataforma, que va ser un fracàs, un bluff, i jo depenia el 100% d'aquesta plataforma per tal d'obtenir informació sobre els meus nens i nenes. Els meus fills, vaja, horaris, deures, si havien de dur la motxilla de gimnàstica a l'escola o no, etc. Però, per sort, jo sóc programador des de que tenia 8 anys i sóc un emprenedor, sóc emprenedor i tinc una empresa tecnològica a Estocolm. Per tant, vaig decidir iniciar una revolució. Vaig publicar aquest barret a Twitter i aquesta gorra diu llença la plataforma escolar a la paperera, perquè tant per a mi com per a molts dels professors i professores la situació hauria estat millor si haguéssim tornat a l'enviament de correus electrònics en comptes de la plataforma. Aleshores, el que jo vaig fer va ser apretar el F12 a l'ordinador. Si no ho heu fet mai, us ho recomano. És molt interessant apretar F12. És la tecla que ens permet saber quines dades interactuen o circulen entre la plataforma i el teu ordinador. I veiem aquí, doncs, codis, no? Calendari, notícies, notificacions, etc. I el que vaig fer va ser publicar una API. Vaig agafar aquestes APIs ocultes que utilitzava l'Ajuntament i vaig crear la meva pròpia API sensible que tothom podia utilitzar per començar a construir coses noves a sobre d'aquesta plataforma. I ho vaig publicar a GitHub. I vaig publicar aquest repositori també a aquest grup de Facebook a Suècia. I bé, això implica que algun dels millors programadors de Suècia i alguns professors també, i professores, poder, diguem-ne, començar a crear quelcom sobre la base d'aquesta plataforma. I bé, tot ho vaig fer des del meu subterrani. I també ens en vam adonar que això no seria suficient per tal de tenir accés a tota la informació rellevant de pares i mares d'Estocolm a través de la meva plataforma. I el que vaig fer va ser, doncs, traslladar l'APP, o millor dir, traslladar l'API a una app. I ara tenim, doncs, capacitat d'utilitzar aquesta informació presentant-la de manera molt més senzilla. Això implica que actualment tenim la fundació o la base per poder entrar en línia amb la mateixa app. Doncs utilitzem la mateixa informació que conté la plataforma escolar, però des d'òptiques diferents. Ara, els mitjans de comunicació han començat també a fer-se ressò
d'aquesta situació i la nostra idea de llançar una plataforma alternativa a la plataforma escolar. I arribats a aquest punt, veiem com tothom està content. L'escola ens hauria pogut contactar i dir sí, heu solucionat el nostre problema, ara podem marxar cap a casa i començar a col·laborar per poder doncs, millorar la situació, però no va ser el que va passar. Abans del llançament, van sortir els mitjans de comunicació i van dir que aquesta aplicació podria resultar ser il·legal. Va sortir les notícies a Suècia. Informació conforme o d'acord amb la qual l'Ajuntament d'Estocolm ens deia no podem esperar que una entitat privada canvi doncs, el sentit de l'enorme inversió que hem fet. Vam llançar la plataforma, de totes maneres, i ara, en comptes de tenir una estrelleta a l'App Store, en tenim 4,9. És l'aplicació número 1 de tot Suècia i tothom està molt i molt content perquè ha contribuït a solucionar molts i molts problemes, com a mínim, des del punt de vista dels pares i mares. Aleshores, clar, des d'aquest punt de vista, tot sembla fantàstic, oi? La ciutat d'Estocolm, l'Ajuntament es va posar en contacte amb nosaltres, volien doncs, reunir-se amb nosaltres, però en comptes de col·laborar amb nosaltres van començar a sabotejar-nos. Van canviar els seus paràmetres, van introduir petits canvis a l'API oculta i això implica que la nostra App Store va deixar de funcionar. Unes hores més tard, els desenvolupadors van recuperar, després ens van amenaçar amb la censura. No els va agradar que els usuaris poguessin participar a través de codi obert. Se sentien amenaçats i, per tant, van dir, bé, com que nosaltres hem publicat les seves APIs privades, doncs ara aquesta informació està disponible només a partir de NF12. I volien que aturéssim la plataforma. Hem de recordar que tenim una de les lleis més sòlides pel que fa a la participació pública i la privadesa de les dades del món, per tant, amenaçar una altra part és il·legal. Van intentar també submergir-nos en paperassa cada cop que demanàvem informació de l'Ajuntament i per últim van acabar trucant a la policia. Els periodistes em van trucar una tarda de dimecres i em van dir que havíem sigut acusats d'un delicte. Sovint la policia va retirar l'acusació dient que l'Ajuntament ja té informació segons la qual la informació és legal o l'aplicació, millor dit, és legal a la llum de la seva pròpia investigació. I això ens va portar a reflexionar sobre dic, resulta que al mes de febrer hi havien dut a terme una investigació interna, és a dir, ens coneixíem perfectament abans de llançar tots els sabotatges, obstrucció de la justícia, ja sabien que l'aplicació era legal o és legal. Per tant, les amenaces es fonamenten en una posició contrària al moviment codi obert. L'últim pas que van emprendre va ser l'intentar comprar-nos i intentar clausurar l'APP. Aleshores, com us deia, només ens volien comprar i tancar, però no vam caure en la trampa. Vam iniciar un moviment i el projecte ara és tan famós a Suècia, tant pel que fa al projecte original com per el ressò mediàtic i aquest tira i arronsa que s'ha anat produint entre l'Ajuntament i l'aplicació, doncs ara hi ha pares, mares, nens i nenes que volen doncs, col·laborar més i millor amb nosaltres i volen donar-los suport. Hem entaulat un debat sobre l'ús de les APIs, l'ús del codi obert i també un debat sobre la informació que el govern ha de facilitar a la ciutadania, així com
el paper de la innovació. I tot un debat sobre si les institucions han de ser responsables de les dades i de la informació en relació a les dades o no. Aleshores, jo crec que és un debat molt interessant, molt ampli, el que s'ha plantejat en el marc d'aquest únic exemple, i vam iniciar, com deia, un concurs d'APIs, uns premis d'APIs i un butlletí de notícies. Aquest senyor va també publicar un article sobre el vincle entre les APIs, el codi obert, el programari obert i sobre com l'Ajuntament d'Estocolm estava violant la privadesa de la ciutadania com a mitjà per silenciar-nos, perquè al cap i a la fi aquest era l'objectiu de l'Ajuntament, silenciar-nos. Ell ho va anomenar el blanqueig de la privadesa, que és un terme molt interessant. El que està passant ara és que ens estem expandint per altres ciutats. Com he dit, l'API que vam desenvolupar va ser implementada a nivell d'APP, el que vol dir que vam poder desenvolupar adaptadors al temps que manteníem l'APP intacta. Ara es pot adaptar l'APP a altres ciutats. Estem treballant a Estocolm, a Gothenburg i a d'altres. Estem desenvolupant en molts projectes. Aleshores, l'APP s'ha traduït en 12 idiomes, també l'espanyol, no al català, per tant, si us interessa adaptar-la al català, em semblarà meravellós, podeu posar-nos en contacte i traduir-ho directament. A més, aquesta app es pot fer servir com a capa superior a altres sistemes, si voleu participar. Des d'aquí, des de Barcelona, des d'Espanya, també es pot fer. Agafeu el codi font i llanceu una nova app i tot estarà ja en funcionament. L'únic que cal, doncs, és generar un petit adaptador que agafi la informació del seu sistema escolar i el publiqui, doncs, en una API o un format utilitzat per l'app, i és a partir d'aquí on podem començar a desenvolupar un nou enfocament participatiu de codi obert per a pares i mares, així com per a professors i per a estudiants. Actualment estem treballant en el desenvolupament d'una APP per a estudiants sobre la base dels mateixos principis. Potser la primera APP rèplica serà a Espanya, qui ho sap? I open source el que té és el poder de preguntar a la ciutadania. Jo crec que això és el més interessant. Ells no van guanyar, vam guanyar nosaltres, i amb això dic que les lleis, el marc jurídic que tenim sobre privadesa i de cobertura que tenim tant a Suècia com a altres països, això ens dona, doncs, poder de compartir informació de la manera que més ens sembli. No hi ha limitacions en el que seria les maneres de compartir informació, perquè a partir del moment on es diu volem treballar en pro d'un smart city, doncs jo el que crec és que estem treballant per una ciutat tonta. Si tens una ciutat tonta que simplement emmagatzem a les dades, absolutament avorrida en les APIs, doncs no és una ciutat smart, és una ciutat tonta, no llesta. I per tant hem de treballar a través d'open source, de les obertes, col·laboració amb terceres parts, i hem de dividir el poder i no mantenir-ho tot allà on rau i allà on és més difícil de mantenir un bon nivell d'innovació, que serien les entitats públiques. Per concloure, les meves últimes reflexions són les següents. Actualment, el codi obert i aquest moviment, especialment a nivell europeu, on no tenim, de fet, gaires corporacions que ho centralitzin tot i que puguin, o en les que puguem dependre, no? I també, bueno, és interessant plantejar-nos si podem començar a utilitzar aquesta regulació del codi obert com a mitjà en tant que europeus per trobar el nostre camí de, o per a tal de mantenir la democràcia i els drets humans al centre i adaptar-nos a aquest món canviant i ser una societat diversa. Som països diversos amb diferents estils de vida.
Les dades obertes també van de tecnologia, van de col·laboració, van de redistribució del poder. S'ha plantejat una pregunta anteriorment sobre si el fet que l'open source sigui gratuït suposa un problema o no, i jo crec que és una pregunta de gran calat i transcendència. La nostra app no és gratuïta, costa un euro, el que és suficient per a poder pagar algunes de les despeses en què incorrem quan hem de dur a terme, no sé, hem de pagar un advocat per tal de respondre a demandes, etc. Quan pensem en el codi obert i ho fem com si sempre fos quelcom gratuït, doncs acabarem en un altre debat. El codi obert no només va d'això, sinó que també va de llibertat d'expressió, no de cervesa gratuïta. Són dues coses diferents. Estem traslladant aquesta lògica de la vessant del client, el que vol dir que hi haurà menys complexitat. No veiem dades privades. Som una app de privadesa per disseny. Després, una altra reflexió en la que hem d'entrar. Els ajuntaments grans, com els ajuntaments d'Estocolm, no haurien de ser responsables d'establir directrius, no? Un estàndard per als ajuntaments més petits, i el mateix aplica als diferents països, oi? Quan tenim un pressupost enorme, també tenim una enorme responsabilitat per tal de fer que els ajuntaments més petits puguin replicar el projecte i fer-se eco de les nostres inversions. Per últim, últimes reflexions sobre estàndards. Moltes vegades es parla sobre estàndards, es parlen o es reflexionen sobre grans reunions i congressos, i això no funciona. L'internet va ser creat per nerds amb idees concretes que volien, doncs, crear quelcom. I després es va començar a dir, molt bé, l'estàndard d'avui, l'estàndard de facto, és estàndard de facto, no? I això és el que passa. Potser no ens cal tot això. Però quan tenim un entorn col·laboratiu i establim normes de manera col·laborativa, doncs potser sí que ho podrem aconseguir. I si us interessa, doncs, si us plau, no dubteu a sumar-vos a la nostra col·laboració. I quan quelcom no funciona, doncs podeu, si veieu que quelcom no funciona, doncs ho podreu arreglar vosaltres. El món ha de ser dissenyat per tots i totes, no només per uns pocs. Moltes gràcies.